Un cop he accedit a l'Odissea, puc veure que inicialment tinc dos cursos aquí. El primer és el curs de formació que utilitzarem per donar-vos els materials, les tasques, etc. I l'altre és un curs on vosaltres teniu poders d'edició, per tant podeu realitzar totes les pràctiques. En aquest primer curs d'aquí veureu que només esteu amb un rol d'estudiant o participant. En canvi, en aquest d'aquí esteu amb un rol de professor o tutor-editor, és a dir, que vosaltres podeu crear tasques, modificar-les, corregir-les, etc. Anem-ho a veure. Si obrim els dos cursos, anem a veure el primer curs, fixeu-vos que a mi m'apareix una pestanya, que és aquesta d'aquí, que em permet activar l'edició i desactivar-la. És a dir, editar què vol dir? Doncs generar sessions, tasques, etc. Si me'n vaig aquí a la part d'administració, usuaris inscrits, puc veure tota la gent que tinc inscrita en el meu curs. En aquest cas, puc veure que tinc molts participants, val? I que en el meu cas doncs, jo estaria com a editor. En canvi, a l'altre curs, que és aquest el de l'espai de proves, si vaig aquí a la part d'administració, usuaris inscrits, puc veure que no hi ha tothom, sinó que els hem agrupat en grups de 10, que llavors tots teniu aquí tutor amb edició, per tant teniu permisos per poder editar aquests cursos. Dins de l'espai de proves, cadascú de vosaltres té un tema o un petit espai on fer totes les proves corresponents. Tot i que tots sou professors editors i per tant tots podeu editar els temes de l'altra gent, seria convenient que us centréssiu només en el vostre espai que us ha estat assignat. En aquest curs tinc el rol de gestor o de tutor, el que puc fer és, si vull veure com ho visualitzaran els estudiants això, puc fer un petit truc que és posar-me com a estudiant. Aquí, en el menú d'usuari, tinc l'opció de canviar rol a, i aquí puc posar-me com a participant. D'aquesta manera, podré veure com un participant veuria les activitats i les tasques, és a dir, un alumne. Per tal de configurar les característiques del nostre curs, podem anar a la pestanya aquesta d'administració i administració del curs edita paràmetres. Abans havíem vist els usuaris. Ara anem a veure les característiques del curs. Aquí tinc el nom complet del curs, el nom curt, que ja m'està bé, i llavors una petita descripció de què és el curs i si vull també hi podem posar una imatge. El que ens interessa és la part aquesta de format del curs, és a dir, com mostrem la informació nosaltres. I aquí tinc diverses opcions. Format senzill per temes, format d'activitat única, format social, format per temes, que és com ho teníem ara. Per tant, tenia diferents temes, diferents entrades que nosaltres hi hem posat els vostres noms, o un format setmanal. En aquest cas, això millor no ho toqueu, perquè si tinguéssiu un curs que només estigués destinat a vosaltres, sí que podríeu anar fent totes aquestes proves. Però si aneu canviant els diferents tipus de format, eliminarem els temes que estan assignats als altres professors i llavors perdrem molta informació. Només us ho detallo a grans trets. El format senzill per temes, que aquest sí que el podem posar, bàsicament el que fa és mostrar-me el mateix format que tenia fins ara, però amb uns icones molt més grans. Això, per cursos de cicle inicial de primària o fins i tot cicle mitjà, està molt bé, perquè d'aquesta manera posem uns icones grans i no cal llegir tanta lletra i també es poden canviar les imatges dels icones i això fa que sigui més senzill per a ells. Els altres que havíem vist aquí, torno a editar paràmetres, eren el format d'activitat única, en el que només tinc una sola activitat, un format social, que tampoc és gaire utilitzat, el format per temes, que és el que teníem, i l'altre és el format setmanal. Això potser s'utilitza també a primària, també en cicle superior o potser cicle mitjà, en el que totes les matèries es centralitzen en un mateix curs. Això fa que els alumnes, quan entrin en aquell curs del Moodle, ja tinguin allà totes les seves tasques, de català, de matemàtiques, d'educació física, de música. D'aquesta manera no han d'anar buscant diferents Moodles, sinó que ho tenen tot centralitzat en un. I a més, les tasques es posen per setmanes. Els alumnes només poden veure les tasques d'una setmana. D'aquesta manera, quan entren al Moodle, està tot focalitzat perquè facin les tasques que se'ls han encomanat i no es dispersen o no es lien amb si els tenen en un Moodle o en un altre Moodle. De totes maneres, el que us comentava, nosaltres ara per fer les proves ho deixarem com a format per temes.